sóc pedagoga i em dedico a la mediació i la lectura. A mi potser em ve de mon pare. Mon pare era mestre, ara és jubilat també. I a mi per aquí la zona, els que em coneixen de petita, jo sóc la filla del mestre i m'hi ha portat la vida. El meu cas jo crec que és una cosa innata, perquè diu que era molt petita que ja demanava als pares que volia ser mestre i és vocacional i sempre m'ha agradat molt i ho he fet molt a gust. No m'ha sabut greu esmerçar hores fora de l'horari escolar per preparar coses i per fer coses, en absolut. I considero que hauria de ser una professió vocacional 100%. Si no, l'educació és com un camp de dones, no? La feina, així com en altres treballs pot ser l'home i alguna dona, l'educació ha sigut més nostra sempre. Ara ha canviat una mica, però sí. tampoc no gaire. Sí, ha canviat. Ja. Jo crec que la dona ha sigut el pa de paller de totes les famílies, perquè és la que tirava les coses endavant, sense siguer vista la seva feina, perquè sempre quedava relegada en un segon punt. I no era coneguda la seva tasca quan era molt, i de l'educació dels fills, qui se'n preocupava generalment, era la mare, que lluitava i tirava endavant i moltes vegades doblava la feina perquè els fills poguessin anar a l'escola. Una de les coses bones d'aquest territori és la vida salvatge, diguem, que hi ha molta natura, i a les escoles els infants es passen la major part del temps tancats entre murs, i per mi haurien de sortir més a fora i estar més en contacte amb la natura. Potser amb menys recursos, més a fora, aprofitant la natura, les pedres, els arbres. La natura per mi és escola de la vida, que t'ensenya desenvolupat molt en tots els aspectes.